Aquest diumenge, a la Nova Jazz Cava i dins del cicle Terrassa Música Moderna, actuarà el grup Cabaret Misèria, creat fa 9 anys. Avui conversarem amb l'alma mater del grup i vocalista Antoni Ubach. A banda de compositor i cantant, ell és també titellaire, actor i tècnic en il·luminació. Avui, doncs, parlem amb Toni Ubach. Toni, què tal, com estem? Molt bé. Escolta, d'entrada, abans de parlar del concert de diumenge, tu et consideres home de més de teatre, de música? Què et defineix més? Ara sé que estarem 25 minuts amb la resposta, possiblement. Sí, possiblement, perquè encara no sé quan sigui gran, potser ho sé. No ho sé, jo crec que soc persona de teatre i músic, a parts iguals, diguem-ne. A teatre també faig música, una part de la meva feina en teatre també és música. Jugo molts papers a dintre del teatre, faig moltes feines diferents a dintre del teatre, ho he tocat moltes feines diferents, i a part, sempre el fil conductor per mi a la meva vida sempre ha sigut la música. He trobat ara en una xarxa social que et defineix, o no sé si et defineixes tu o et defineix algú, com a visionari, perdut i somiatruïtes, antic, poc pràctic i poeta i quantista, cabaretero i música a mitges tintes, compositor, cantant i guitarrista. És això? Sí, podria ser, sí. La definició és teva, per això, o l'ha posat algú? Ah, la definició és meva, sí. De la banda de cabaret, sí, podria ser això, sí. Val, perfecte. Escolta'm, diumenge, Fira Modernista, coincideix amb el concert que feu a la Nova Jazz Cava dins del cicle Terrassa Música Moderna. Sí. No presenteu cap disc. Què hi feu exactament? Fem un concert, que és un aconteixement mundial. No presentem disc perquè no el tenim i perquè hem decidit que no fem més discos. Hem decidit que pel projecte que és el Cabaret Misèria, que és una mena de banda especial que ja amb els anys que porta ja ha anat agafant vida pròpia, anem fent projectes petits, els fem, els disfrutem, els vivim i els fem també com podem. Projectes que poden ser fer un videoclip, fer un concert. Nosaltres ara per ara no tenim una gira de concerts, per tant, fem un concert, anem a preparar-lo, sempre intentem que passin coses especials a cada concert i anem a fer projecte per projecte. Anem a gravar un tema, gravem un tema, fem com les bandes dels anys 50, presentem singles. Molt bé, en aquest cas presentareu Si mai m'he de morir. Si mai m'he de morir. Que de fet la setmana passada vau penjar el videoclip a internet, que ara el veurem un tros, que està començant a fer una mica de furor, no, aquest videoclip? Sí, estem molt contents. La veritat és que la resposta ha sigut molt bona. Ha sigut una mica com una cosa d'energia col·lectiva, perquè entre la gent s'ha anat engrescant a fer-lo gros i tot, i al final del videoclip hi havia molta gent, molts amics, molta gent que va venir a passar-s'ho bé al meu enterro. I la veritat és que la resposta, estem molt contents. Està funcionant molt bé. Aquí el veiem. Com va anar el rodatge d'aquest videoclip? No el veu gravar? Això ho vam rodar en el magatzem de l'Institut del Teatre d'aquí Terrassa, que ens el van cedir per poder-ho fer. I és un magatzem ple de trastos que hi ha una miqueta això. Volíem buscar un espai ple de trastos vell, que és una mica la nostra estètica de... I també som una miqueta això, som una mica uns trastos que estem en un magatzem que tant en tant algú ens treu, ens posa a l'escenari i ens torna a posar. I era simular això, una mica la festa d'un enterrament. Molt bé, escolta, deixem que sentim un ratet. Vinga, doncs. I tant. Si mai m'he de morir, que sé que no hi haurà cançons mig acabades, ni espines clavades, ni paraules obviades ni amagades, ni petons pendents de fer. No hi haurà rialles contingudes. Toni, si algun dia t'has de morir, que ja veiem que no, et fa por la mort? O aquest és un tema que fa por parlar-ne? No, parlar-ne gens ni mica. Jo crec que en aquest país, en aquesta cultura que vivim cristiana, se'ns ha vengut una moto amb això de la mort, que és terrible. La mort és... O sigui, estem vius perquè ens hem de morir. Si no ens moríssim, no estaríem vius. Llavors, la mort ha de ser una cosa molt més normal, molt més... Amb això estic molt més d'acord amb les cultures com la mexicana i aquestes que tracten la mort d'una manera molt més festiva, molt més natural. Hem estat aquí i ja està, el dia que ens en anem ens n'haurem anat i no passa res, no hi ha culpes, no hi ha coses a mitges, no hi ha inferns ni coses estranyes.
Escolta, el fet que el concert, ho dèiem abans, coincideixi amb la Fira Modernista, és casualitat, perquè de fet una mica el vostre ambient de cabaretero, bueno, una mica també pot ser de l'època, no? Sí, però és casualitat, eh? Vaja, no hem tingut cap... ens en vam adonar després, ens van dir, ah, teniu data per aquest dia, pel 13? Vale, hòstia, Fira Modernista. Va, vale, perfecte. No sé si això, en tot cas, la Casa de Música o el Toni Ramon, que és el que finalment programa, no sé si ja ha buscat de posar-nos nosaltres i no uns altres a la Fira Modernista, perquè sí que és veritat que hi ha una part d'estètica que no hi desencaixa, si més no. En aquest concert què hi veurem? Entenc que sentirem aquest tema, evidentment, i els altres dos discos que heu fet fins ara? Sí, tenim temes dels altres dos discos i tenim temes inèdits d'aquesta tercera etapa del grup, perquè el grup anem apareixent i desapareixent, llavors aquesta tercera etapa hi ha temes inèdits que aquí a Terrassa no els hem, encara no els hem presentat mai. Llavors, el primer que hem gravat formalment i hem presentat formalment és el Sema i m'he de morir, però n'hi ha una tira llonga més que també són nous d'aquí. Ah, sí, hi haurà més temes nous, eh? Sí. Quants en sentirem? Ostres, és que no tinc clar com de nous són aquí a Terrassa, però poder n'hi haurà 4 o 5, poder. De nous, i n'hi ha alguns que pocs s'han sentit. I ara comentaves aquesta mena d'intermitència, perquè de fet els dos discos que heu tret, un és del 2012, sí, que és el Senyor B, la Vedeta i la Resta del Naufragi, sí, i l'Exèrcit Roig, que és l'EP, que és del 2014, no? Sí. I del 2014 al 2018 hi ha hagut una mica de parèntesi. Com ha anat això? A veure, tirar un projecte de música és molt complicat en aquest país. Llavors, el cabaret, en el seu moment, el 2012, quan vam treure el disc, estàvem molt engrescats, vam fer el disc. Bueno, és un projecte que s'hi va afegir molta gent, érem 6 persones, més 2 que en producció. Tirar aquests barcos endavant costa molt. Vam fer el nostre camí, va arribar un punt que vam dir, escolta'm, ja està. Vam fer un concert de despedida, perquè vam dir, abans de cremar-ho, de cremar-nos d'allò, fem un concert. Vam fer el concert de despedida. 48 hores després del concert, els músics venien a casa a dir-me, quan tornem a començar? I dic, hòstia, que acabem de fer un concert de despedida. Al cap d'un any i pico o dos, ja no me'n recordo, vam tornar a fer una segona etapa. Bueno, ens anàvem trucant amb la gent del cabaret, va, hem de tornar a fer coses. Vam tornar a arrencar, vam fer l'EP amb la idea de fer 3 EPs per convertir-los en un LP. I després del primer EP, per circumstàncies de la vida d'uns, d'altres, una altra vegada, doncs, ens va tornar a tocar parar-ho. Però això ja té vida pròpia i hi ha gent, no sempre sóc jo, hi ha gent que va insistint, hi ha en Joan Homet, hi ha tot de gent que estan allà darrere sempre i això no saps com un dia tornes a estar. Jo aquesta vegada vaig dir, ho faré molt petit, molt... I ja tornem a ser un munt de gent aquí fent coses d'utilitat dubtosa. Molt bé, hem recuperat més vídeos que teniu penjats al YouTube. Toni, per què cabaret? D'on surt aquesta idea de cabaret? Jo vinc del món del teatre, a mi m'agrada molt l'escenari, el món del teatre, el món que hi ha entre bambalines, i llavors jo va haver-hi un any, el 2004, que vaig estar en el Fòrum de les Cultures com a tècnic de llums, en la carpa del cabaret del Fòrum. Allà vaig conèixer molta gent de cabareteres de tot arreu del món, i una mica sumat amb tota aquella gent que després ha anat tenint relació durant molt de temps, i el món ja en general de les bambalines, i aquesta cosa que hi ha dels lluentons, un cop passen les bambalines, que tenen molt menys brillo, hi ha aquestes misèries amagades a darrere, però que també formen part de tot això. Bueno, va anar gestant una miqueta la idea aquesta d'agafar aquests personatges que tenen una cosa és la vida pública i l'altra cosa és la vida entre cametes, i començar a fer aquests personatges, i llavors, de fet, les cançons n'hi ha moltes que no les canto jo, sinó que les canta algun personatge d'aquests. Hi ha alguns que ja s'han quedat en el cabaret Misèria i tenen més d'una cançó, i alguns que només surten a cantar una cançó i ja està. Sí, això ve del Fòrum, eh? O sigui, per fi entenem que el Fòrum va servir d'alguna cosa, no? Sí, jo crec que vam ser el reducte allà al Fòrum, a la carpa del cabaret, va ser una mena de reducte d'Aldea Gala, on van passar moltes coses molt especials. Tothom es pregunta per què va servir el Fòrum, ara ja sabem per què va servir. A mi em va servir per apretar un interruptor. Molt bé. Al llarg d'aquest període, aquests 9 anys, que esteu, bueno, no sé si esteu fet, ja els 9 anys, de gent, pel que he vist, també ha anat passant molta varietat de gent. Ara esteu en una època més o menys estable? No, estables no ho estem mai. Som molt inestables. No, a veure, hi ha una formació... Hi ha músics que s'han mantingut sempre, que són el Joan Homet i el Jus Ubach,
aquests s'han mantingut sempre, i després hi ha gent que ha anat passant. Doncs hem tingut el Sergi Torrejón, hi ha hagut el Mario Pino, i ara hi ha el Marc Poc, hi ha hagut el José Aladid, ha anat passant diversa gent com a músics, a part de col·laboradors. I llavors, a darrere, gent que ens ajuda, que ens empeny, que ens provoca, que d'allò ha anat passant també molta gent. Com ara hi ha el Pau Gómez, hi havia hagut la Lavínia Arbàs, hi havia hagut el Pol González, hi ha hagut molta gent que ha estat a darrere, que també ens és supernecessària. I ara cap on aneu, per això? Cap on... Quina és la intenció? Seguir fent... Teniu cançons a mig escriure... Jo crec que la intenció, com que ens anem fent grans també com a projecte, grans amb el sentit positiu, hem après molt a disfrutar el moment. I la intenció és dir, demà què surt? Surt això? Vinga, anem a fer aquest projecte. Aquest projecte què és? Fem un tema nou, el gravem, anem a gravar-lo? Vinga, va, doncs el gravem. I el projecte és gravar-lo i anem a treballar aquest tema, anem a buscar-li, anem a buscar els perquès, anem a buscar les sonoritats, gravem aquest tema. Anem a fer un videoclip? Fem un videoclip. Ens plantegem un bolo? Anem a fer un bolo ben fet. Hem renunciat a moltes coses, aquests bolos que es feien abans per... És que hem d'anar fent circuit, hem d'anar fent... Sortir a les dijous a la nit per anar-te'n a Cardona amb un bareto a tocar per una birra i un bocata... Ens anem fent grans, no? Sí, ja no cal. Penges un vídeo del YouTube i has fet el xup-xup que havies de fer, diguem-ne. Llavors, si fem un concert, bueno, doncs en fem tres l'any, però fem-los xulos. Anem a passar-nos-ho bé, anem a disfrutar-los, aquests concerts. I clar, fer-lo l'acaba... Acaba... És dia pel calendari. És una elecció que sembla, pot semblar molt comprensible, però m'imagino que és difícil, no, d'aprendre, perquè el fàcil és intentar fer concerts i fer històries. El fet d'escollir renunciar a tot aquest món i escollir disfrutar, això també és un, també ha de ser complicat. Sí, aviam, el tanto renunciar, eh? Vull dir que si tu ara em dius, no, no, escolta, que jo sóc un supermanager, us agafo i teniu una gira del carajo, ei, hi anirem, clar. Però... Però perquè us arriba, tampoc aneu a buscar res. Clar, o sigui, sí que anem buscant, ens agradaria trobar algú que ens acompanyés en buscar més bolos i en fer aquestes coses, però no ens hi posem pedres a la fetge, tampoc. Llavors, som molt conscients del que fem. En això, el projecte que ens dona molta vida, hi ha molta gent que hi participa, que ens fa de satèl·lits, hi ha molta gent que ens segueix, que ens aporta coses, i hem decidit que ho disfrutem, que ho fem mica en mica i disfrutat. Ei, si tu em pagues un disc... Demà el trec, eh? Entro a l'estudi demà mateix, eh? No serà el cas, però bé. Entrem tots a l'estudi, eh? I una gira el mateix. Però mentrestant, no, mica en mica, perquè si pretenem fer una cosa sense els mitjans per tenir-la, ens hi fem mal. Llavors fem les coses que podem fer i les disfrutem. Ara deies la Nova Jascaba. La Nova Jascaba és una mica el lloc ideal per a vosaltres per tocar, el clima aquest, aquesta intimitat que genera, que pot arribar a crear, sí? Aquesta intimitat que hi ha, aquesta energia que té la cava, la sonoritat, la proximitat, les tauletes, el poder que la gent es pugui prendre la copa i estar allà, doncs, clar, per nosaltres és perfecte. I costa de trobar locals d'aquests? En coneixeu diversos o és un format que cada cop va desapareixent? N'hi ha, de locals n'hi ha. Ja et dic, nosaltres, com que anem també una mica... Però a nosaltres ens costa més... posar-nos en sales de concerts, el que són sales de concerts, a nosaltres ens és més fred. Alguna vegada n'hem fet, com factories i concerts d'aquests, intentem sempre per això transformar els locals que anem en locals... Posar tauletes rodones. Hem arribat a portar-nos tauletes de casa i cadires en els llocs per disfressar els locals que anem i compartir una miqueta en un espai del que nosaltres creiem que és un cabaret, que és un lloc on hi cap tot, on surt, pot sortir qualsevol cosa allà, la gent va a disfrutar, a passar-s'ho bé, a que li facin volar la imaginació, a emocionar-se, a plorar, a riure i a sortir una miqueta descansats. Quin públic té Cabaret Misèria? Quin tipus de gent us ve a veure? El senyor Facebook a les estadístiques diu que la majoria de gent està entre els 25 i 45 o 47. Jo crec que tenim una gent que ja ha viscut una miqueta. No som grup de jovenalla, no votem a l'escenari, no ho sabem fer, és un altre tipus de coses. Expliquem històries, expliquem vides de personatges, som més de picar l'ullet que de fer grans... grans, no som de... un grup de grans masses, diguem-ne, no som Doctor Prats, ni pretenem, amb tota l'admiració que els hi tenim i que som molt amics, Jo crec que és un altre tipus de gent d'això, algú que vulgui això, seure's, prendre's una copa i disfrutar una miqueta de les cançons, o poder-se fins i tot emocionar,
També gent que acostuma a anar a teatre, ens hi trobem molt, també, que s'hi troben molt de gust pel regust que té tot plegat una miqueta. De fet, el cabaret inicial érem dos que estàvem molt al davant, que era el Dani Pino i jo, que veníem del teatre, que érem gent de teatre. I llavors no sabem fer-ho d'una altra manera que teatralitzar una miqueta les coses, disfressar-nos una miqueta, disfressar l'espai, intentar portar la gent a un altre lloc. No estem en una sala de concerts i prou, toquen les cançons i ens anem, sinó que intentem fer baixar l'espai, la gent en un espai concret, en un soterrani concret, en un estat d'ànim concret, portar-los allà i després explicar-los coses. I... Parlaves de teatre i també una mica hi ha poesia aquí al darrere, i ara, ja que tenim aquestes imatges al darrere, això és l'homenatge, bueno, tu pots mirar, és l'homenatge a l'Eudald Puig, que vau fer a la Casa de la Muntanya fa, no sé si fa un mes, fa poc, fa no res. Encara no l'he vist jo, aquest vídeo. Com va anar aquest homenatge? Perquè és un projecte del Pep Pla, una direcció del Pep Pla. Direcció del Pep Pla, però el projecte és de l'Aleix Puig. Que és el seu nebot, l'Eudald. Per què et criden a tu a participar en aquest projecte d'homenatge a l'Eudald? Que per cert era random, sembla, dels 5 anys de la seva mort, sí. A l'Aleix, que és el seu nebot, ell tenia tots els records que tenia de l'Eudald de quan era petit, era un personatge complicat, una mica destructiu, autodestructiu i destructiu, però per altra banda tenia la seva obra poètica, i l'Aleix tenia la necessitat de treure tot això. Llavors va buscar un grup de gent, va buscar en Toni Mira com a ballarí, l'Anna i Cobalceta com a actriu, i ell en principi havia d'estar a l'escenari, i a mi em va venir a buscar per donar-li un cop de mà amb l'espai sonor i amb les llums de l'espectacle. Un cop hi vam ser, es va incorporar també el Pep Pla com a director, el Pep Pla em va demanar també que li donés un cop de mà amb l'escenografia, vaig acabar fent l'escenografia, i amb els assajos estan allà, que anàvem disparant loops i provant efectes i coses, em va dir, hosti, per què no ho fas des de l'escenari? I ja que ets a l'escenari, per què no tens text? Vas fer una mica tots els papers a la boca, no? Gaire. Es va embolicar la troca i vam acabar fent tot. Però ha sigut un projecte preciós, superintens, que l'hem viscut molt, molt, molt bonic i molt intensament. En aquest cas parlem del poeta Eudald Puig. La poesia trobes que s'està, cada cop n'hi ha menys, o... La reivindiques des d'aquí, la poesia? O... No, jo crec que hi ha molta gent que llegeix poesia, moltíssima gent, i crec que hi ha gent molt potent. Bueno, aquí a Terrassa tenim l'Elixir, i és un esdeveniment que està a tope de gent. Hi ha molta gent que li interessa la poesia. El que passa és que la poesia segurament no és mediàtica. És en veu baixa, no? La poesia és... És una cosa íntima, és una cosa entre tu i un llibre, o entre tu i una persona a la que li dius una poesia o li llegeixes una poesia, no és una cosa de massa. És una cosa de massa. Sí, jo crec que ha de ser així, però jo crec que està molt, molt, molt viva la poesia. Toni, parlem d'una altra faceta teva, que és la de compositor. Sí. Perquè has composat diverses històries. Mm. Una d'elles, que és la més recent, o la que menys jo tinc al cap, que és que més s'està representant ara a Barcelona, Art. Sí. Que ara aquí veurem... Si et sembla, veiem que així sentim una mica la música, com ho barregem amb la imatge. Toni, en aquest cas, com tu composes? Com es fa la composició d'una obra de teatre? Perquè d'aquí... Clar, aquí ara ho sentim, veiem que queda bé, però com ho fas? Tu veus l'obra sense música i a partir d'aquí li poses la música a sobre? O treballes amb un guió previ i a partir d'aquí... Normalment, és que a mi la feina de compositor per teatre m'agrada molt. És una cosa molt xula perquè cada obra de teatre és un món. Llavors, no és com el cabaret que dius tens aquesta marca, sinó que tu vas a teatre, parles amb el director i et diu, mira, vull fer això, està ambientat aquí, necessito aquest tipus de cosa, necessito aquest tipus d'altre, necessito una banda sonora de cançons de tal, o no, necessito generar un espai sonor, només un espai sonor. Llavors, el contacte amb el director i tot és molt important. A partir d'aquí, moltes vegades comences a... també depèn molt del director, però molts cops comences a plantejar unes... En el cas de les músiques, ja no parlo tant dels espais sonors, unes músiques... I a mesura que es va fent l'obra, que es va apretant l'embut cap a... Clar, hi ha coses que no pots fer fins que no tens l'obra muntada. Mm. Pots anar treballant alguns temes, pots anar treballant alguns leitmotivs. Per exemple, recordo una obra que vam fer amb el Miquel Gorris, que era el Visca els nuvis,
que vam agafar de l'emotiv una variació del Rosó. Del tema de Rosó, sí, perquè de tota aquella època estava. Doncs vam anar generant temes a partir d'aquest leitmotiv, variacions d'aquí. Clar, quan es va costant l'obra, llavors és quan comences a dir, vale, ara això que hem fet ha de durar exactament aquest temps, ha de quadrar amb això, ha de tenir el tempo per aquesta escena, aquí hem de fer... I és una, com una cosa viva que vas amullant en aquella obra fins que encaixa amb tot l'altre, amb els canvis de llum, amb els canvis d'escena... Però primer treballes amb un mica amb l'imaginari, no? Tens amb... Sí, amb l'imaginari del director. Que fas més d'artesà que d'artista, allà, que a mi m'agrada molt. Evidentment que amb el director tu proposes també el teu imaginari i ja et ve buscar a tu i no a un altre per l'imaginari que tens, però l'imaginari és el del director. Un dia pues, és una comèdia i necessites una música així més d'allò, un altre és una cosa molt dramàtica, l'altre dia estàs a Japó i l'altre dia estàs amb gitanos, amb carromatos. I has de fer una mica la immersió a tot aquest món, a tota aquesta sonoritat, a tot aquest allò. Aquí sap que això és Cyrano de Bergerac, pot ser? Sí. Aquí eren una trup de gitanos que representaven el Cyrano. I llavors vam anar buscant tot aquest... Era el Pep Plau dirigir això. I vam anar buscant tot aquest imaginari. I la tria d'instrument, com també forma part d'aquest...? També forma part del mateix. Quina sonoritat hi volem donar? Com ens ho imaginem? Així com art, el Miquel em va proposar d'entrada fent només bateria, fer una cosa només amb percussions. Llavors vam acabar posant-hi més cosetes, però la idea inicial era fer només percussions, una cosa molt rítmica, molt orgànica, molt potent, molt masculina, perquè al final són tres personatges masculins. Aquí el Pep Pla amb el Cyrano, doncs era això, una trup de gitanos, i vam haver de fer la immersió a tota la música gipsi i tot això, i buscar sonoritats, instruments que no saps tocar, sonoritats que no domines, que has de fer una immersió total en el món aquest per anar a buscar allò. I quan veus l'obra, quan veus l'obra real amb la música, què sents? Home, és molt xulo. És que el teatre és molt bonic perquè és un barco molt gros en el que hi ha molta gent que rema des de llocs diferents i quan s'arriba al final es va encaixant i hi ha un senyor director que és el que va afinant totes les peces i quan s'arriba a encaixar tot allò, aquelles escenes que dius, ostres, hi ha la música amb el canvi de llum, amb l'actor, que també amb els moviments i... La veritat és que és molt emocionant. La idea és que tot això el públic no ho processi, tot això. El públic processa l'actor i el que està dient l'actor. Però està clar que aquell actor, aquella actriu que ha dit allò amb aquell embolcall, fet d'aquella manera i coordinat i enllaçat tot d'aquella manera, no és el mateix que en una sala d'assaig o en un altre embolcall. Llavors, ostres, quan tot quadra i notes que ets capaç de transmetre aquella emoció o d'empènyer o d'ajudar l'actor a transmetre tot allò, és meravellós. Aquesta sense que és el Barret Foradat, que és un altre... Sí. Pot ser? Sí. Escolta, Toni, a banda de la música, tu, la teva feina més habitual és tècnic d'il·luminació, que és sí. Un altre ingredient que forma part del teatre, tant com la música. El foc aquell que focalitza just l'actor en aquell lloc tan precís. Sí. Això també deu tenir el seu què, no? Hi ha la vessant tècnica, que és la de tècnic de llums, ara ja en faig menys, hi ha la vessant artística, que és els dissenys de llums, que és una miqueta el mateix com fer música, doncs posar quina llum ha d'anar aquí, en aquesta obra, quin tipus de llum, quina ambientació, sí? que és una altra vessant també molt bonica, i llavors hi ha la part de direccions tècniques, que és el que estic fent més últimament, que és, bueno, doncs agafes i organitzes tot aquest tinglado tècnic de quan alguna cosa se n'ha d'anar o de gira, o hi ha un festival com el TNT, que faig el festival TNT, fas la direcció tècnica, doncs, o una gira de teatre, doncs organitzar tot aquest embolcall que s'ha de muntar, que s'ha d'allò i ha d'anar por ahí, que es necessita la gestió, la logística de tot plegat, perquè arribi el moment d'obrir-te la logística i tot a punt. Toni, ens queda no res, però deixa'm, és que no hem parlat d'una cosa que trobo que és interessant, com a la teva part de titellaire. Sí. Perquè en poemes visuals, si ho dic bé, has anat per mig món, has anat per tota Europa, sí. Has anat també a Corea, sí. Nord, del sud, a Japó, Turquia, etc. No? Sí, això ja he tingut la sort de que el Jordi Bertran, amb una cosa d'aquelles de la vida, i encara no sé ben bé per què, em va proposar d'entrar en l'espectacle aquest fa molts anys. Vaig estar-hi uns quants anys voltant-hi molt, i que és un espectacle que porta 30 anys, és una meravella d'espectacle de petit format. I ara encara de tant en tant, que el paper que faig jo en aquella obra el fem 5 o 6 ja, perquè aquests espectacles llargs tenen molt recorregut. Doncs de tant en tant encara
truca, pots fer un bolo a no sé on? I, hòstia, per poc que pugui, sí, no? M'encanta, perquè és un... I el Jordi Bertran és un pope de les titelles a nivell mundial i jo haver pogut treballar al costat seu és tot un privilegi. I l'acollida d'aquest espectacle, perquè estem parlant de llocs del món bastant diferents, sí. L'acollida és més o menys similar? O sigui, els nanos, sí. Clar, m'imagino que el públic infantil és més, bueno, més homogeni, no? En realitat és per adults, o per tots els públics. La majoria de vegades l'acabem fent per adults. Mm. També es pot fer, per, o sigui, es fa per públic infantil, però és un espectacle que es va crear pensat per adults. Però sí, l'acollida és molt... A veure, la reacció dels públics... És diferent, perquè el públic alemany no és el mateix que el japonès, no és el mateix que l'italià, però a la gent li arriba de la mateixa manera. Sí, al final, l'humor, l'amor, la tendresa, la tristesa, la passió, tot això és internacional, ho tenim tots. La manera com l'expressem o com l'externalitzem potser és una mica diferent, però aquí sí que som tots el mateix patró. Molt bé, Toni, haurem de fer xim-pum i adiós. Vinga, va. Toni, gràcies per ser aquí. Diumenge estarem a la Neus Bascava a les 8. Sí. I, bueno, sentirem aquest tema que heu tret i aquests altres que ens has dit que també sentirem. I tant. I res, anirem seguint. Molt bé. Cabaret Misèria i tot el que vagis fent. Molt bé, moltes gràcies. Toni, doncs gràcies i molta sort. Molt bé, gràcies, Quico. Doncs a vosaltres ens retrobem ja la setmana que ve passada a la Fira Modernista. Que tingueu uns bons dies. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.